metralladora. Fica't la metralladora, el filler. Sí, perdona. Ara sempre de moment ficarem la metralladora. Vale, se'n va, se'n va. És amic nostre. Fora d'aquí, Ringuero. Bueno, el Japo. A l'adeu. Ara passa en bici. Vale. Hala. Ching-chong, ching-cheng. Esperava en Fomer. S'ha baixat, Ojo. s'ha baixat. Què està fent? Està plorant el seu amic. S'està S'ha canviant. canviat de roba. S'està canviant. L'està saquejant. L'està saquejant, el fill de puta. Disparau-li ja, que és amic des que ha matat. En cas ja m'ho estan amb un bomber. El disparo? Jo diria que sí, però no soc... No soc comandant, vull dir, jo he dit que el que faria, però no... Ostres, perdona. És que has disparat. Què susurres? Estava canviant. Vaig a peu. Sí, Fomber has pillat. Per què va a peu? perquè ho dic jo. Fomber, roba la bici, aniràs més ràpid, tonto. Vés a robar la bici. No m'ha donat Que no tens el DLC, és veritat. Encara em Perquè esteu dispara. darrere, li podeu fotre un tret a la cama, si voleu. Yes, sir. Bueno, no li diguis al compas, que el compas tarda poc. No, tu no, què fots, tio? Jo segueixo ordres, Fomber. Però per què m'has de disparar, tu? Però perquè m'han dit que et dispari. Aquí Foster 2, un tret accidental, fi. M'ho ha dit la Tonero, no sé. M'ha dit que et dispari, jo et disparo. Repeteixo el tret. Apunto millor. Ei, que pots. Vale, deixa'm passar a Fomber. Mira, ves corrents i i cola una granada dintre el búnquer. Jo et cobreixo. Copiat, salto. Allahu Akbar! Mort? Sí, Els de dins, se l'ha menjat. Nice. Entrem a la trinxera? sí, va, vinga. Molt bona, la iniciativa aquesta, Copes. Home, hòstia. Me cago en su puta madre. Hòstia puta, que és Inosca. Què fas? Què fas? Estic ferit. Inosca, tio? Ai, Inosca, t'he de fer la pregunta, vale? Digue-me-la. Tens dos cadires, vale? No hi ha una polla i a l'altra hi ha un pastís. A quina te sentes i a quina te menja. Tu t'he sentat, Inosca. Home, està clar, no? Em sento la polla, em menjo el pastís. Necessito que... Bueno, no sé. Que estic menjant espaguetis, no? Que estic menjant espaguetis. Deixa'm menjar espaguetis. Els meus espaguetis, cabrons. Els meus espaguetis. Avanceu més. Tranquils, nois, que ha arribat la cavalleria. Ja està, han arribat els herois. Totorotó, totoró, totorotó, totorororo, totorotó, totoró, totororo, Se l'han menjat. totoró. Bé. T'has perdut, Gilbert, t'has perdut. Què ha passat ara? Sorprèn. No m'he enterat bé de l'estat del Però a veure... Sí, que estàvem... Estàvem fent i quan he anat a menjar Què va? m'ha dit negatiu. Si no hem acabat de netejar el poble, ja ho he dit jo. Voleu netejar aquesta? Ja ho he dit que No, no. perquè hem passat el tanc i aquest... Ella tampoc? No hem netejat Això ha res d'això. tardat perquè... Aquí hem subit? Ferit, Alià. Aquí l'Stray estan ferits, cago en Déu. Aquí el puto Stray són. Hòstia puta, posició fatal. Com s'us Qui acull? feia aquí? Pues aquí l'Stray són ferit. Metge. L'Station està ferit. Compte que hi ha una mina. Puixi les Trace. És la mina, s'ha menjat la mina. Ah, s'ha menjat la mina, vale. Per revisar. Està viu, eh? Silver, ho he dit. Sí, Que està viu, les tres són nois. Un metge. Nois, un metge. Un metge. Però a l'Station què ha passat? S'ha menjat una mina aquí al vostre costat. No ho hem vist. Està viu. Porta mitja hora mort.